Sempre buscava que tothom es fixés en ella. Em fa mal la panxa. Tothom s'aturava i li feia cas. Què passa, mama? Potser no estem escoltant bé. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb la Rània per explicar-vos com la Clàudia va aprendre a escoltar el seu cos. Ens acompanyeu? La Clàudia era una nena de 8 anys amb els cabells llisos i uns ulls marrons brillants com les castanyes a la tardor. Vivia amb els seus pares i el seu germà petit, en Pol, amb un pis a la ciutat ple de soroll i moviment constant. Des del balcó de casa seva podia veure cotxes amunt i avall, gent caminant amb presses i una plaça de nens i nenes jugant. La Clàudia era inquieta i li encantava córrer, saltar i explorar, però també tenia una cosa molt especial. Sempre buscava que tothom es fixés en ella i si no ho aconseguia es posava trista i deia la seva frase preferida. Em fa mal la panxa. Mama, em fa mal la panxa. Papa, crec que tinc mal a la panxa. Mestre, em fa mal la panxa. I quan deia això, tothom s'aturava i li feia cas. Però era cert que li feia mal alguna cosa? No sempre. A vegades només volia que algú la mirés, que li prestessin atenció o que li fessin una abraçada. Els seus pares estaven una mica preocupats. Sabien que la Clàudia era una nena sensible i creativa, però també veien que sovint no sabia com expressar el que realment sentia. Un dia, després que la Clàudia digués per tercera vegada que li feia mal la panxa, la seva mare va decidir parlar amb ella. Clàudia, seu aquí amb mi. La mare va agafar-li les mans amb un somriure tendre. Què passa, mama? Clàudia, crec que el teu cos està intentant dir-te coses, però potser no estem escoltant bé. Saps que a vegades, quan diem que ens fa mal alguna cosa, en realitat estem tristos, cansats o volem una abraçada. La Clàudia la va mirar sorpresa i va fer que sí amb el cap. Era cert. A vegades no sabia com dir el que necessitava i acabava dient que li feia mal alguna cosa. La mare li va ensenyar un petit exercici que feia cada vegada que no sabia com se sentia. Clàudia, tancaré els ulls amb tu i farem això juntes. Quan no entenguis què et passa o què necessites, posa una mà al pit i l'altra a la panxa, com si abracessis el teu cos. Ara inspira profundament pel nas mentre comptes fins a 3 i després expira suaument per la boca. Fes-ho 3 vegades i escolta com et sents per dins. A vegades, només fent això, t'ajudarà a sentir-te millor. La Clàudia va provar-ho. Va posar una mà al pit i l'altra a la panxa i va començar a respirar profundament. Primer no notava res, però després de 3 respiracions es va sentir una mica més tranquil·la. Mama, crec que no tinc mal de panxa. Només volia estar amb tu perquè avui el Pol no m'ha deixat jugar amb ell. La mare va somriure i la va abraçar. Això està molt bé, Clàudia. Mira com de bé t'has escoltat. Ara ja saps que pots explicar-me aquestes coses sense dir que et fa mal de panxa. L'endemà, a l'escola, la Clàudia va tenir una altra sensació complicada. A l'hora del pati, volia jugar amb les seves amigues, però elles estaven jugant a un joc que no li agradava. La Clàudia va estar a punt de dir a la mestra que li feia mal al cap, però es va aturar, va posar-se una mà al pit i l'altra a la panxa i va fer les 3 respiracions que li havia ensenyat la seva mare. Quan va obrir els ulls, va anar a parlar amb les seves amigues. Puc fer un joc diferent mentre vosaltres feu això i després em torno a unir? Les seves amigues van acceptar de seguida i la Clàudia es va adonar que no calia dir que li feia mal res per sentir-se bé.
Podia parlar del que volia i trobar solucions. Una tarda, mentre feia els deures a la taula del menjador, es va sentir molt cansada. Volia aixecar-se i deixar els deures, però sabia que si ho feia després seria més complicat acabar-los. Es va posar una mà al pit, una altra a la panxa i va fer les 3 respiracions profundes. Aquesta vegada es va adonar que el que necessitava era una petita pausa. «Mama, puc beure un got d'aigua i tornar als deures d'aquí 5 minuts?» La mare li va dir que sí, i la Clàudia es va sentir molt orgullosa. Ara sabia com connectar amb el que necessitava i expressar-ho sense problemes. I és així com la Clàudia va aprendre a escoltar el seu cos. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!